Avui què tenim per sopar? Avui, nen, tenim plat fondo. Des d'Ona Villes i fins a les 9 comença Plat Fondo, un programa que cap emissora voldria tenir a la seva antena. Amb Arnau Vivó, Joan Romeu, Jofre Hernán i Òscar Paez. Un programa tan bo que et deixarà amb ganes d'un segon plat. Bon vespre a tothom, són les 8:04 d'avui divendres 18 de desembre del 2020 i és el moment per començar la 13a edició i especial nadalenc de Plat Fondo! Feia més d'un mes que no ens podíem veure per culpa dels ratpenats de Wuhan i la veritat és que volíem allargar l'espera una mica més. Però els missatges dels fans demanant la nostra tornada han fet que tornéssim de manera excepcional per desitjar les bones festes a tothom i que d'una vegada per totes fem la despedida com es mereix a Josep Maria Bartomeu i Floreta. En aquests 2 mesos no hi ha hagut masses novetats dins del que és el nivell esportiu del Barça. El Barça ha seguit fent el ridícul setmana sí i setmana també i els pocs dies que guanyaven ho feien donant una imatge pèssima, com podria ser el dia contra el Levante. Pel que fa a la Champions League, aquest any el Barça haurà de caure humiliat contra el PSG, és el que ha tocat el sorteig i ens haurem d'enfrontar a Neymar i al geni del futbol, Rafinha Alcántara. La sort aquest any és que només hem de sentar-nos i pensar quants ens en cauran. Jo dic que entre els 2 partits seran 7, que veient d'on venim ho podríem considerar com a bo. Però vosaltres podeu estar tranquils, ja que el nostre gran amic i entrenador, el comandante, té el lloc assegurat, ja que no existeix president que el pugui fer fora del seu lloc de treball, per molt que ho intenti. Així doncs, estarem gaudint d'un Barça amb Trincao i Busquets mínim fins que entri el nou president. I sí, hem d'informar per tots aquells que només seguiu l'actualitat a través dels nostres punts d'informació, com podria ser Plat Fondo, Ràdio o Twitter, que el Floreta va dimitir i ha desaparegut de totes les xarxes socials per tal de centrar-se en menjar-se el màxim de tires de pollastre possible, que pel que es veu és la seva autèntica feina. Primerament, des de Plat Fondo volem deixar clar que no destacarem a cap candidatura més que les altres, ja que som un mitjà de comunicació que no es deixa influenciar. De moment, cap a la presidència segueixen en peu 9 precandidats, i aquests són un tal Pere Riera, del qual ningú creu que arribi les signatures necessàries i segurament d'aquí aquesta sala ningú coneix la seva existència, jo abans de les 5 de la tarda que ho he buscat tampoc, Lluís Fernández Alà, que en els últims dies sembla que s'ha liat a morir al mitjà, Toni Freixa, o més conegut com l'home dels cabells llargs, l'inconfusible Jordi Faler i els seus tatuatges, Emili Rosó, o més conegut com el "Ho veieu?" del Factor Energia, Xavi Vilajoana, l'etern i sempre divertit Agustí Benedito, Víctor Font, juntament amb la seva idea de portar la selecció espanyola al Camp Nou, i finalment trobem el majestuós i totpoderós Jan Laporta, que es presenta sabent que ha estat el millor president de la història del club. De moment deixem del tema Barça a part perquè avui tenim una bona tertúlia per a poder-ne parlar. Pel que fa a altres esports, no us enganyaré, no he mirat absolutament res de l'esport de la pilota rugosa, així que si algú de vosaltres vol informar alguna cosa introductòria, us ho deixo, perquè no m'he volgut informar. Tot al seu moment, ara no toca. Ho deixarem per la tertúlia? Per tertúlia? Correcte. Doncs tirem endavant, la pilota rugosa el Jofre ho té clar de moment. Finalment, la setmana passada, a part, va tenir lloc l'últim Gran Premi de Fórmula 1 de la temporada en l'inconfusible i avorridíssim circuit d'Abu Dhabi, en el que no va passar absolutament res, però per comentar el que serà la temporada, el fitxatge de Checo Pérez per Red Bull i el que serà la temporada vinent, hem portat un nou tertulià. Durant l'estiu ja va venir com a convidat especial, no va ser massa especial al programa, però avui debuta com a tertulià en l'especial nadalenc, perquè si no el programa no tenia res d'especial, ni òbviament res de nadalenc. Així que avui comptarem amb l'ull clínic de Joan Almirall i Lloret, que cal dir que ningú al Twitter ha encertat que series tu el tertulià sorpresa. No entenem per què, però ningú ho ha encertat. I com cada setmana comptarem amb l'inspector Hernán, el geni de Cal Manyoses de manera telemàtica i l'analista Romeu, que per no decepcionar avui ens tornarà a fer vibrar a tots. Moltes coses passaran avui a Plat Fondo, així que no desconnecteu, perquè comença el programa que farà que tiris la resta del menú a la brossa. Al Cafè de la Laia hi trobaràs noves sensacions. Cafè combinats, entrepans freds i calents, berenars, xocolata, creps, gofres, rebosteria, tés, infusions i una àmplia varietat en gelats, orxata i granissats.
A més, també menús al migdia, amanides, pasta, peix i carn a la planxa i vermuts variats. El Cafè de la Laia, al carrer Montserrat número 5658. Telèfon 93 899 79 21. El Cafè de la Laia. L'hora del becari. Bé, avui, com hem dit, tenim un nou tertulià, tenim un becari dins de l'estudi i, sincerament, com que sabem que no es prepararia res, Joan Almirall, és la teva secció, és el moment per parlar abans de la tertúlia. Bona tarda, Joan, què ens vols explicar avui? Bona tarda. Pues no tinc moltes coses a explicar, la veritat. El llimoner, com el tenim? Va Bé, correctament? hi ha una llimona, eh? Hi ha una llimona? No és broma, no és broma. Confirmem que hi ha una llimona del Joan. De fet, passaré una foto per Twitter perquè la podeu veure entre tots. Escolteu. Ha remuntat, eh? Exclusiva. L'hora del becari. Sóc jo el becari? Sí, avui toca a tu patir una miqueta el tema del becari. Sincerament, Joan, és un espai totalment en blanc perquè tu parlis i ens diguis el que vulguis. Home, jo crec que el tema del llimoner dona per més, el podem estirar bastant. Sí, pots manar. I és que no sé si sabeu, jo ho sé perquè tinc un llimoner, però vosaltres no sé si ho sabeu, que els llimoners no es poden quedar sense llimones. Perquè si es queden sense llimones, deixen de fer llimones. I el teu, com que no em mantenir mai, no va fer mai llimones. Bé, Paez, bé. I ara que té una, és com... A veure si comença a fer llimones de veritat. Ara crec que el dubte que té tota l'audiència és... Què has fet amb aquesta llimona? Està allà, no es pot collir, perquè si no es queden sense llimona. No és broma. Jo vull fer-te només una pregunta abans d'acabar la secció de l'hora del becari. Té a veure amb les llimones? No. Va haver-hi un dia que vam parlar que Quique Setién, el Pla, poder el fitxaria com a entrenador i en Sergi Huete, en nom de l'UE Pla, va dir que no el fitxaríeu. És cert? Suposo que sí. És Sergi Huete el Marçal Lorente del Pla? Marçal Lorente va anar a la sotana? No. Ojalà un dia hi vagi. Ojalà hi vagi, perquè no torna. Des d'aquí el convidem a que hi vagi. Ah, és el que el Piqué li va dir Titella. Sí, el Titella. Ara, sí que és. Com es diu l'altre aquell, que també va anar un dia allà, es va presentar, no sé què hi va pintar. Ah, el Lesan, el... Marc Lesan, Cristina Cubero. No, Aquesta El no crec que Carcavall. t'hi passi, el seu tiet, l'Albert Lesan. Albert Lesan, aquest. Ah, és veritat? I qui és aquest? No veig. Un unyista. Un unyista, Sí, feia el programa, no sé, del principi el Força Barça o alguna cosa així. Ah, Oh, però és de fa molt de temps, això. se li veia la cara, que ho era. Es veu, salta a la vista. No se'l veia, sa. Molt bé, senyors, doncs fins aquí... No vols afegir res més, Joan, avui? Doncs fins aquí l'hora del becari. Pedri, què? El Pedri, ara el segueixes a l'Elche i s'ha de guanyar el lloc. Sintonitzes Ona Bitlles. Molt bé, doncs senyors, ha arribat el moment de la tertúlia. Avui serà la clau principal del programa perquè, senyors, fiqueu-vos al cap, 35 minuts de tertúlia, hem de parlar, Els omplim ràpid, perquè si no acabarem molt d'hora. Bueno. Aleshores, avui és un dia per parlar. Si voleu, podem parlar del Huesca Atlètic, que jugaran ara, o Atlètic Huesca, una de dos, però fins i tot, si se'ns acaben els temes, parlarem d'això i de com el Joan m'ha robat a Luis Milla, es diu Luis, no? Te l'ha fotut? Luis Milla del Fantasy. Però això ho deixarem per quan ens quedem sense temes al final. Bueno, Vale? Per això un cas. ho Jo, deixem. t'ha anat de poc de quedar-te sense jugadors, també? Sí? Home, puja les clàusules. Jo. Home, fill meu, però les tinc al totes, Tenia 36 milions. Podia fer Home, una no, sèrie. esclar, amb 36 milions tens barra lliure, però qui Clar, tinc clar, baix? No, té bé. Jo tenia 80 milions el dimecres, vaig fer una ullada i Condé cridava l'atenció, però... Home, però- Senyor, Però està bé, Però està el tinc a 50, Si jo amb 50 milions faig meravelles, també per allà. Jo amb 35 t'he fitxat 3 titulars. A mi? No, el general de la Lliga. Però bueno, anem a parlar una miqueta perquè anem a començar la tertúlia. El primer dels grans fets que no vam poder analitzar va ser, per culpa de la Covid, va ser el Barcelona 1, Real Madrid 3, la desfeta de l'equip del comandante contra el Real Madrid. Un partit a oblidar, però avui
tornar-lo a agafar des d'aleshores. Recordeu el partit? No, recorda'ns com va anar, perquè jo ja no me'n recordo. Va ser un 1-3, va començar marcant el minut 1 amb una errada garrafal de Gerard Piqué, sortint a una cobertura que no havia de sortir. Aquell del Busquets, eh? No, va ser el Busquets i Piqué van ser els dos, un va arribar tard i l'avi els del dos van Barça. arribar tard. Ara Un és no va l'avi arribar i del l'altre Barça. tard. Sí, un d'aquests dels Barça veterans van Barça jugar. Legends. Barça Dragons. Ansu Fati va empatar el moment i a partir d'aleshores es van dignar a fer el ridícul fins que va marcar amb un penal inventat Ramos. Sí, ja Què en penseu del penal? Gol. Sí, aquell ja no se'l va parar Neto, Què penseu de Neto, també? Home, de Neto poca cosa, vull dir... No, tornant al penal, no és penal, però l'Englet és estúpid. Resumint. Però en fa moltes d'aquestes, Després no parlar de moltíssimes, centrals, tio. però l'Englet estem parlant de que ja no ha de ser titular? És que no és titular ni a la Unió Esportiva Pla. Joan, confirmes? Segurament. No, però s'ha de dir que últimament l'Englet està despistat. Vull dir, és moment de dir-ho ja. No... En fa moltes d'aquestes, és veritat. Sí, porta uns quants penals. Sí, l'altre dia també, per mà... Amb quin va ser el de la mà? És que no miro el Barça jo ja, Vull dir, Ningú podem parlar d'aquí d'un mira altre. el futbol. Podríem parlar Per d'un això altre. podem parlar del Barça, perquè no el mirem. Bueno, però... Qui són els centrals ara mateix? El Minguez aquell, no? Mingueza, Araujo, ara són els titulars des de... Però aquest no jugava al Celta? No, crec que és un altre. aquest és del B, tio. Aquest és un d'aquests que han fitxat brasilers del B, no? Uruguaià, una cosa. Però no és dolent aquest, No, aquest és bien, sí. A mi... A veure, jugar al Barça, ningú és dolent, no? Amb aquest hi havia una notícia avui... Bueno, hi ha un tal Douglas que va rebentar aquesta teoria. Amb aquest hi havia una notícia de l'Araujo aquest que l'he vist avui que deia que ha recuperat l'esperit una mica del club perquè en una falta que li van fer a Messi va saltar i va anar directe cap al jugador que li havia fet. Això ha sigut la notícia, l'he llegit avui. Sí. Mundo Deportivo? Sí, o Esport, un dels dos. Ja estava. Jo et diré que vaig escoltar també per una d'aquestes ràdios competència que tenim nosaltres que Messi estava molt content amb Araujo perquè va dir que aniria amb el B a jugar al playoff. És com dir, Messi està content amb mi perquè fem programa de ràdio. Vull dir, també digués igual, t'espinos. És equivalent, sí. Bueno, en la línia del periodisme esportiu català, no? Però vull dir, això qui ho decideix? El Barça, no? O és ell que diu no? Es veu que ell va dir que ell volia anar amb el B sí o sí, tenia fitxa del B i que volia intentar pujar amb el B. Com el Perquè, Fati. òbviament, a la Champions no anava a jugar. Com el Fati i el Puig. Mira, el Ricard va jugar ni un minut, no? No va jugar No. a la Champions. Està igual que ara. El Ricard... El Ricard és el Riqui? Sí. Sí, el Ricard. El Ricard només té una cosa bona, i és el seu lloc de naixement. Tot lo com més, és, mata de pera. Tot l'altre no... Bueno, avui que tenim temps podríem parlar del Ricard, perquè jo aquí... El Ricard vull parlar-ne després. Ah, no? perquè Vull dir, discrepo el bastant, tinc- jo aquí. Em diguessis, vull parlar de Brathwaite. Podríem parlar de Brathwaite i com és el nou Ronaldo Nazario. Però és que em desanima parlar del Nazario. Vosaltres tindríeu relacions sexuals amb Riqui Puig? Amb oli. Jo sí, és dels pocs que del... Messi també, la veritat. Però Riqui Puig és com... I Ter Stegen. Jo et diré que La resta... segurament Ja el tallaré deixo. aquesta part que has dit i la farem Deixa'm servir també. com a declaració de tall. Bueno, A mi- és que, no sé, ara són coses que et venen al cap i... Pues això que et ve al cap a mi, jo ho he sentit abans. No ho he provat mai. Fiques oli. De bo, I rellisca tot allà. Canvia de tema ja, paet. Vale, aleshores, aviam, anem a parlar una miqueta... Ja que tenim temps, avui parlarem de tot. Jo vull parlar també... Vau veure el... Segurament no, però... Si no el veu veure, passarem, però bueno. Veure el partit contra la Reial Societat? No. No. 20 minuts vaig 20 aguantar. minuts. Què opines de que Griezmann es fes el pentinat de la Greta Thunberg? Sí, Que cosa més lletja, ho vaig veure a S'ha Instagram. fet el pentinat de la Greta Thunberg, o com el vulgui dir aquella bona dona, perquè no l'oblidem. Però sense el síndrome d'Asperger, no? Correcte. Oh, no ho sabem. Igual el té, per això no marca. Què opineu de Griezmann? Últimament sembla que està una mica millor per marcar 3 equips de descens, però ara ja no. Sí, va marcar Ha el fet 3 Ludogorets. gols aquest any, ja. Va marcar el golazo contra l'Osasuna. Hòstia, no sé si ho heu vist, aquell però dia. en treu una des de... No, l'àrea petita no, a un pam de la porteria. Sí, que la fot fora. O sigui, la refusa. Sí, si ets defensa i tu vols fer allò, no ho fas. Fas en pròpia, segur. I el cabron la fot fora, tio. T'envia sac de banda, I només... Pel mòdic preu de 120 milions d'euros, Compra Benjamí de l'emputxa, Però... Home, no li demanis massa tampoc, vull dir, no pots demanar miracles. No demanis peres al Però ha preu. millorat Griezmann els últims dies. Home, no, Dins cap. el cap. Tenim un marge de millora i ha millorat. Però tu ets al Barça i fitxes un paio per no sé quants milions perquè millori? No. Jo crec que el fitxes perquè ja és bo, no? Però dins no. de la desgràcia,
Sí, el Paez està parlant de l'estat de Griezmann fa mig any, quan era un desastre. Com ara, però encara més. Què ha fet ara? No ha canviat, sí, segueix sent un desastre. No t'ha marcat un gol, dius, mira, doncs ja no només corre. I pressiona, també, pressiona. No, però això no ens Pel mòdic preu de 20 milions d'euros l'any, sí, clar, és que és això. Això ens ho feia Pedrito gratis, vull dir, bueno, gratis. Gratis. Sortint de la casa. Pagava en gasolina del seu pare. Allà a Tenerife, Aleshores, Griezmann ens el venem aquest cap de setmana, sí. Bueno, el cap de setmana, perfecte. Aquí el vens. Que no jugui ni el València. Aquí el vens. Segur que el PSG, aviam, Sí. que qui faci 2 anys dolents no vol dir que no puguis vendre-la 40 milions. 40 milions per un jugador que fa un any i mig vas pagar 120.000. Després del Covid. És el Barça. Després del Covid. Ha regalat també a Luis Suárez, ha regalat a Arturo Vidal, ha regalat a Rafinha. Però no fiquis el gros. Treure 80 milions. No fiquis el gros dins del mateix sac. David Villa va valdre 2 milions i mig quan va sortir del Barça. Però el gros està amortitzadíssim. El gros està amortitzadíssim. Va costar 80 però va fotre 200 gols amb el Barça. Però si t'havies de vendre Suárez gratis te'l quedes, ja ficat, si estàs jugant amb Bradway. T'estalvies 20 milions de fitxa. No, 20 milions pel Barça, això és... Suárez havia de sortir. Quedarà gratis. I en l'Atlético, gratis que se'n vagi almenys a la Gratis Juventus. no ha de sortir ningú del Barça. Sí, això està... Però després de com ho he gestionat, aquest tio li havies de pagar 20 milions més aquest any. Rakitic podia sortir gratis, Rakitic havia facturat. de sortir ràpid. Facturadíssim. Jo hagués pagat per Rakitic. Sí, perquè ara els Sevilla estan sorpresos perquè no funciona. Però no sé, saps? No funciona el Rakitic? És que no estan contents amb el rendiment. On està? Què t'esperaves? Està a Sevilla, sí. És que estan sorpresos perquè no acaba de funcionar. Què t'esperaves, tio? Has fitxat un retirat? Home, és... Quants anys té el Rakitic? Exjugador. 33-34. No tant. 32, però els porta molt malament. Ja, perquè és calvo, i els calvos sempre se'ls posa més... Bueno, però sempre ha sigut calvo i es va mantenint, Vull dir... Bueno, deu anar a Turquia, com el Jordi, i ja està. Hòstia, té que haver el Jordi Alba. L'altre dia el vaig veure. Però sí que ha sigut una remuntada i no del PSG. Sí, ha fet efecte, Sembla de fa 10 anys enrere. No ha anat a nivell de Hamilton, però Déu-n'hi-do. Ha relat bé, allò, Sí. Ha funcionat. Molt bé, és que està molt avançada, És el més proper que ha estat un jugador del Barça d'anar a Istanbul, Molt bé, doncs deixem Griezmann i companyia. Això no ho tenia al cap, però ho volia comentar. Degut a que s'ha anat al Bayern i que ens va marcar 2 gols, alguna gent s'ha oblidat de que Coutinho va valdre 160 milions i no està portant absolutament res? Perquè ja no hi ha tantes queixes com fa 2 anys. Però n'hi tornen a haver, vull dir. Però no tantes. Abans era Coutinho. Clar, és que ara tens Griezmann, ara tens el Busquets, ara tens el Sergi Roberto. És que no aspires a res, ara. Però clar, tens un tio que va valdre 160 milions i... Ara aspires a classificar-te per la Champions, com el 2003 o el 2002. Amb el Ronaldinho. UEFA, no? Què són 160 milions? Què són? 4 perres. Doncs ara és la supervivència del club. 1.600 punts al Fantasy, no era més. I campió, quasi. Sí. Qui té Messi? El Xuri. Chorizo. De Best West. Messi, però no va bé, no va bé el Xuri. No va bé. El tinc allà a punt, 8 punts el tinc, No, és que realment ningú va bé, perquè aquest senyor... El Joan s'ho porta tot. A 100 punts al segon, saps? No, tinc el Pol Tor allà... La cosa està entre el Pol Tor i jo. És una monarquia bastant clara, hi ha el rei i la reina i els altres plebeus. Sou dels malalts que entren 20 cops al dia ni que no passi res? No, perquè sempre se'n passa, tio. Un cop al dia sí, però prou. Vaig a ficar posta al l'últim moment. L'any passat i era això, Jo ara em fotré un fitxer de MATLAB i ho portaré tot allà, les ofertes i tot. Jo, Joan, tinc un equip, que t'ho juro que si aquell fos un equip, baixaria segona. Però vaig quart o cinquè, de 12. Sí. Puntual-às, ho està pelant bé. Marca. Bé, doncs anem a parlar de coses que realment interessen a l'audiència, tot i que això sigui molt interessant. Abans hem parlat de l'Englet i el seu gran nivell. Podríem parlar que el Barça va començar la Lliga amb uns centrals mediocres, ja que Umtiti no està ni se l'espera, però és que, a més, ens trobem que Gerard Piqué s'ha lesionat de gravetat, l'Englet està a nivell de quarta catalana, i el Joan ha dit que no seria titular a la UE Pla. Bueno, perquè sóc el vicepresident i em faria jugar a mi abans, no? Bueno, tu parella de centrals amb l'Englet. Sí, però actualment ens trobem que contra la Reial Societat els titulars van ser Araujo i Mingueza. Veieu que aquesta serà la parella, hauria de ser la parella titular a partir d'ara? Aneu apanyats, sí, d'aquesta. Pregunto, aquell dia no ho van fer del tot malament, tampoc. Araujo i Minguella. Minguella aquell no era el representant aquell. L'amic de Maradona. Sí? Sí, home, i tant. En Pau descansi a Maradona, perquè no hem dit res. És veritat, aquest ens hem deixat. Després farem el minut de silenci. Igual... Heu vist perquè no poden incinerar a Maradona?
Ho heu vist o no? Calla, anem a canviar de tema. Però pensa que no ens pot denunciar, Maradona. O sigui, pues hem d'aprofitar. Per la seva família sí, Però això ho ha picat al Marca, Això Vale, no. bueno, aviam, Per què? Perquè es veu que hi ha masses dones o homes demanant que poder és el seu pare Maradona. I han de fer masses proves abans de poder-lo incinerar. Pues no em quadra, amb el perfil de persona que era, no. És estrany. Bueno, era bon jugador, no? Ja n'hi ha prou. Però el camp va triomfar, pel que es veu. Aleshores, Araujo, Mingueza... Vosaltres veieu un Barça-Madrid amb Araujo, Mingueza, què passa? Jo ja estic curat d'espant, per tant, tot el que em vingui de nou... Bueno, el Madrid encara, perquè el Madrid no va a nivell lluny, però... contra qui ens ha tocat a la Champions? Vull dir, el PSG? PSG? Ja. Jo crec que la gràcia està a veure Sergi Roberto defensant Mbappé. Allà... Clar, és que solo li has de sumar lateral dret Sergi Roberto i esquerra Jordi Alba. Però hi ha el Serginho també, Sí. Bueno, sí, però a veure què fica el contra el comandante. Madrid va jugar Roberto, tenint Dest, no? Ah, no, va jugar Dest, és veritat. Sí, que va fer la fusa aquella allà. Sí. Quan és això? Al febrer? Febrer. T'està preparant, No, ja estic. Ja et dic que estic curat d'Espanya, jo no m'afecta res. Bé, doncs ara ja em queden només 2 noms abans d'acabar... 3 noms, perdó, abans d'acabar amb el primer equip del Barça i podem tirar cap a altres seccions. Joan, respira tranquil. Ho hem dit al començament, Ricard Puig, juntament amb Carles Alanyà. Ricard Puig fa gràcia. O sigui, podria anar a la teva classe de l'ESO. Ricard Puig, sisplau. El company del treball el company de treball de Natus. Jofre Hernán, t'ha tocat amb Ricard Puig. Joder, un altre cop. El treball de Natus. No fos res, tio. Ciències socials, Aleshores, aquests 2 bons homes semblen que els dies que han jugat contra 4 rebentats d'Hongria o de vés a saber quin país, però ho han fet mitjanament bé. Busquets fa temps que no ho veig fent mitjanament bé, però tot i això no juguen. Què creieu que és el que falla? Què creieu que pot canviar amb el comandante? Això, Joan, tu, què no t'agrada, a part de que pesi menys que una cama del Manel? El Ricard... És que no... L'hauria de veure 10 partidets, a veure de què és capaç. Però si ningú li dona l'oportunitat, crec que algú no està fent bé el bo d'en Ricard. És que se'l volia fumar a principi de temporada. Per algú... Què és? Per l'alineació? O sigui, pel sistema de joc de Koeman? Què és? Un interior? Del 4-3-3 al Iniesta Xavi? És com un Xavi però en petit, en miniatura. Catalunya en miniatura. Ricard Puig en miniatura. No sé, m'agradaria veure'l. L'any passat sé que amb el Quique em sembla que va jugar una mica. No gaire, no gaire. Però... 10 minuts. Però no sé. Sí que és veritat que si no juga... Sí que és veritat que si no juga amb cap entrenador... Si fos només cosa del Koeman dius, mira, potser és que hi ha hagut alguna cosa personal, però clar, ha sigut Koeman, ha sigut Setién i Valverde tampoc li tenia molt de... En que el nivell actual no... Amb Setién jugava, Amb qui? Amb Setién jugava. Però què jugava? Almenys jugava algun partit. Sí, el post-Covid, quan ja estava a la Lliga perduda, no va jugar més. Però almenys tenia minuts. Si no havia debutat amb Champions encara, no havia debutat ni amb Champions fins que no va venir ara. Perquè va haver-hi el Peron també, vull dir... Bueno, però tota la temporada passada va jugar al primer equip, vull dir... Qui són els mitjos del Barça ara? El De Jong, que no el pots treure, Busquets, que no sé què pinta. Qui és l'altre? Pjanic. No juga? I després ja va Alanyà. Però és que abans que Busquets, poder Pjanic. És que Busquets, poder... No, Busquets zero, Bueno, no sé, tio... Si amb aquests noms que m'has dit no és ni opció... Hi ha un problema aquí. És raro. No t'estic parlant de Busquets 10 anys enrere, Xavi, Iniesta, Thiago Alcántara, Cesc Fàbregas, Llavors dius, vale, Ricard, potser no té lloc. Val, però quan surt no aporta més que l'avi del Barça. No t'ho discuteixo, això. Per tant, per què no recorre més el Ricard i no l'avi del Barça? Jo crec que el Ricard hi ha temes extraesportius que no hem vist la llum. S'ha follat la filla de Koeman? Podem dir-ho? Té filla, Koeman primer de tot. És que s'ha deien de Deulofeu, quan se'l va fumar... Joan, presumptament, no? Presumptament. Sí, no. Quan es van fumar Deulofeu, no sé si era en Pep Guardiola o... Deulofeu se'l van rebentar. Però mira l'Angoi anava amb la filla del Cruyff i no passava res després. Sonava que porter. Clar, però també sonava en Boula, que era bo. I el Marcos Llorente, que el Zidane se'l va patillar ràpid. Saps per què és, no? La filla també. No, per la nòvia del... Com es diu el petit del Zidane, el porter? Luka? L'Enzo. Bueno, Luka té una Champions. Va, i tenia una nòvia
Solia tenir... que el Marcos Llorente la va visitar uns quants... més que jo. Que el Marcos Llorente la va visitar uns quants cops i Marcos Llorente se'n va anar al primer equip que va trobar. És que hi ha moltes coses d'aquestes que tothom es pensa no, és que no encaixa amb l'equip, no sé què. No, el que no encaixa és que va encaixar massa, aquest és el problema. És que darrere hi ha un mamoneo, tio, que... No, sí, és curiós, és curiós. Pues pot ser que amb Riqui Puig hagi passat el mateix. Però Riqui Puig és molt petit, per fer... Oh, Riqui Puig, quin any és? 98? 99, però vull dir, per 99, estatura, vull dir... És un... De l'anyà també deien que... Oh, empotrador de Mata de Pere! De l'anyà De també... la mola! De l'anyà també deien que de Mataró no se'n movia. Concretament de Cocoa. Aixecaven més el colze del compte, Sí, el Malanyà sí que diuen que li fotia bé, tio. L'Alanyà és el que li va pagar 50 pavos al Munt. No. És aquell que la Madeu va penjar una foto de festa allà al grup de... no? Pot ser. Anava... Hòstia. Fotia bona cara, llavors. Hòstia, va, posem-nos al cas. Tu ets jugador del Barça, tu te'n vas a Cocoa a Mataró de festa? No ho sé. Com el Munir. Bueno, podríem parlar de qui va... Bueno, és igual, canvia de tema. Bé, doncs senyors, aviam, canviarem de tema perquè... Sí, no. Teníem 35 minuts de tertúlia, anem a apretar ara perquè se'ns ha fotut el temps amb aquesta gent. Ho vaig dir, us he dit, ens queden 3 noms del primer equip. El primer, Riqui, segon, Carles, el tercer és obvi, perquè acaba de fer un rècord. I és que el primer davanter que ha estat 20 partits al Futbol Club Barcelona sense marcar un gol es diu Trincao. Què opineu de Trincao? Com es diu, de nom? No en tinc ni idea. Francisco? No, té un nom molt llarg, molts noms o molts cognoms. Podria ser el Paco. Busca, Joan. Bueno, tinc l'alineació de l'Atlètic Club contra... Mira'm si juga... Mira qui juga del Huesca, que tinc 3 jugadors allà. Miquel Rico titular. Galán, Rico... Ojo, Galán, algun dia te'l... No, Yuri Berchiche? El vaig pujant. M'agrada El dir cap està bé, Berchiche. me'l vaig vendre i el dia següent... El Mir, aquell em puja molt... Juga aquell? Sembla que no juga. El Villalibre, El Okazaki, el Ferreiro i un altre. Hòstia, el Mir el facturo, doncs. Senyors, parlem de Trincao, no parlem de Villalibre, que ja sabem tots que és un bon fitxatge que vaig fer en el seu dia. Parlem de Trincao, què opineu de Trincao? Bueno, un bon jugador, però... Bon jugador per... Bueno, sí, Clar, és que no vull tornar a dir per l'Elche perquè després m'hauré de tornar a fer... No, l'Elche poder no, però el Getafe sí. És que tinc una pregunta. A quin equip juga el Trincao, què? Al Barça. Deien que era el nou Ronaldo. Mira. Tornem a parlar del Huesca, sisplau. Vols que et digui el nom, Joan, del Trincao? No. Si es diu aquí, Francisco. Francisco, el Paco, és el Paco. Francisco Antonio Machado Mota Castro Trincao. I Mota? Mira, tu. Sí, Francisco Antonio. Ah, entrant d'enxufe, llavors. Aquest és quan a l'examen li ficava nom i ficava Francisco Antonio Machado Mota Castro Trincao i això te ficava cognoms i jo, hòstia, ja no he començat bé l'examen. Què opineu de Trincao? Perquè a mi no ho entenc. I ho vaig dir en el seu moment. Vaig fallar amb Pedri, però amb Trincao no he fallat. De moment, Trincao, 0. Però és que, escolta'm una cosa, ja quan el van fitxar, fa mig any, i van dir el Però nom... marca un gol contra un descengut a segona de Portugal. Però quan van dir el nom ja vas veure que per allà no podia sortir massa, els tiros ja no anaven per on havien d'anar. Vull dir, ja algú hi havia... Sempre té la mateixa jugada i sempre acaba igual, és a dir, malament. Vosaltres cediríeu a Trincao al gener? Ah, jo el vendria directament. D'on l'hem tret, Trincao? Del Braga. Sporting. Perquè sabeu que l'extrem suplent del Braga... L'extrem titular del Braga... Que és On cau Braga, més o menys? Portugal. Tenen un estadi que és com roca, o sigui, darrere la porteria hi ha roca. Com el de l'Espirall, com l'Espirall. Exacte. Bon estadi. A nivell professional és Vallecas de Portugal. Sí. Vale. Però en quin moment creieu que la Junta del Barça va poder dir hòstia, l'extrem del Braga el fitxarem, però els hi vendrem, els hi regalarem el davanter centre? Jo crec que la pregunta Perquè és el Ruiz és el davanter centre del en quin Braga. moment no ho van poder pensar això a la Junta del Barça? O sigui, perquè amb la d'energúmens que hi havia presumptament, amb la de... Sempre. La jugada amb Estriu, la de Bartomeu. Sí. La d'energúmens que hi havia a la Junta del Barça, o sigui, la cosa era... Vull dir, és que la de comissions i... Bueno, presumptes comissions. Van trincar amb el fitxatge correcte. Molt bé, senyors, jo ara deixaria tot el tema del primer equip futbolístic perquè vull parlar una miqueta més general, però abans de tot, fa un mes i mig que no ens vèiem i abans de seguir amb el següent tema de tertúlia volia dir que tenia ganes de volver a veros. Però crec que no tantes com de veure Joan Laporta guanyant les eleccions del proper mes de gener, crec que són de gener. Sí, 24 crec. Com hem dit, abans no hi ha... O sigui, hi ha 9 precandidats i Plat Fondo, repeteixo, no està més a favor que cap altre Voteu candidat. Víctor Font, sisplau. Vale? Aleshores,
Volia que parléssiu una miqueta de cada un dels candidats. Jo he fet la llista dels 9 candidats, no és complicat. Bueno, són 3. Sí, en coneixem 3. No, precandidats, els 9. Vull que parlem dels 9. Els 3, me la En pego. coneixem 4. Bueno, el Fernández Alà, no? Que va anar a la sotana. Si no fos per això no sabríem ni qui és. També parlem d'ells, no Van passa tots a res. la sotana. Ah, per parlar podem parlar de tothom. No. Començarem per ordre. Vinga. Pere Riera. Bueno, aquest sortia allà a la sèrie aquella de TV3. Sí, el cor de la ciutat sortia. Vinga, següent. Era el germà del Claudi, que... Què en penseu de Pere Riera? Jo realment no ho sé, perquè no el conec. Bueno, no sé, vull dir... Pere Riera té nom de carnisser de poble, no? Ha de tenir molts diners per presentar-se. Però podria ser un mega carnisser, és el carnisser de tots els pobles. Igual col·loca unes mampares que flipes, saps? Vull dir... Igual a tots els pobles hi ha un Pere Riera. Molt bé, doncs ja hem parlat del carnisser de Pere Riera. Ara parlem del segon. Lluís Fernández Alà. Bon cognom. Que grande, Sí. Grande, No sabeu res de Alà. Alà és l'únic que ha pactat amb Oriol Mitjà, cosa que em fa trontollar una mica. Ha pactat? aquest Com home ha vagi bé. pactat? Però Murió Mitjà, per què? Perquè vol tornar a fer que el públic vingui al Camp Nou de manera segura. I llavors ha dit... Ah, Oriol Mitjà. i el mitjà és el que decideix qui va i qui no, o com va això? Això es veu. Vinga, va, següent. Següent, no voleu parlar més d'Alà? Va ser un tio graciós, amb els nostres... Em vaig riure. Amb la competència. Sí, estem allà. Molt bé, doncs parlant del següent, a mi aquest em fa gràcia. És Toni Freixa. Aquest. El T Freix. Quants cops s'ha presentat aquest senyor? El T Freix és dels pocs candidats de la història del Barça que va tenir més signatures que vots. Aquest té un problema, que ahir van de tenir 13 boixos nois i per tant tindrà 13 vots menys. No, però aquest és el... El pelut aquell, sí. No, però el que va pels bojos nois és un altre candidat, no? Qui? Sí, és el Ferrer, no? Aquell d'animació. El Jordi Felip, sisplau, en parlarem després. Jo pensava que deies el d'animació. No toca el Jordi Felip, parlem del Toni Freixa. Però un tio que regala tatus del Barça. Això digueu després, O sigui, que quin és el seu tatus? Si firmaves et donava una pizza. I un tatus del Barça. O sigui, tu veus persona amb tatus del Barça, no diré el que és, però no vull que em parteixin la cara. Vull fer un parèntesis. Neonazi. Gent que ens escolti, si veieu de que el so no s'escolta bé, que s'està saturant, hem tingut problemes amb la taula, ens està costant configurar avui una miqueta els micros perquè Hòstia, la no taula fotis, està desconfigurada. Truqueu al Marc. S'escolta el que vulguis dir igual, però no s'escolta bé perquè està saturat. Esperem que per la part de l'analista Romeu s'escolti bé. Estem treballant en això, vale? Però quan parleu molt a prop del micro rient, satura i vés a saber Jo com sí que em s'escolta. saturo, va. Toni Freixa, algun comentari més? A part de que Agustí Benedito va dir que no el votaria perquè té el cabell molt llarg. Vosaltres què en penseu? Home, és un argument de pes, Home, aquell cabell ha de pesar. Ja n'hi ha prou, sí. Però no el té tan llarg, no? Vull dir... Oh, Déu-n'hi-do. El que més dels candidats. No, el Hi ha algun Freixa, que ni has dit, és el Freixa o el pelut? Però estàs parlant del... Perdó, Toni Freixa he dit. Aquest ja ha estat a la directiva del Barça. o no? Sí. Amb qui? Amb Rossell. I la porta o no? No. Bueno, clar, és que amb la porta hi van estar tots, És que El jo m'he Barça donat compte d'una cosa, que és com que la Junta de la Porta Es va dividir. es va dividir i ara tots els candidats és com van estar prèviament a la Junta de la Porta. Correcte. I sabeu per què es va dividir? Perquè O podia. si no m'ho invento jo ara, vull dir... Perquè al Luz de Gas hi havia una de coca voltant que Coca de menjar, de la Llarg cantina, No, però ara en sèrio, vull dir, allà van anar tots junts i va haver una divisió molt bèstia allà i ningú mai ha sortit i ha dit mira, va ser per això, per I això, ara per això. sortirà el Jofre i ens explicarà. No, Anem a ho parlar guardarem d'un per la altre tema, setmana que perquè ve. Si no el Joan es queda sense el seu tema preferit. No, doncs... Jordi Faler. El dels bojos nois. Creieu que aquest home té opcions? Home, té un problema d'addicció claríssim, llavors. Bueno, i de vista. De vista també... Ah, Bueno, té un ull ficat en la presència. com el volia, vale. Molt bé, algú més de Jordi Faler? Anem per feina, perquè aquests... No, el de les Aviam, pizzas. són gent que aviam, estan allà a fer el meme, però ja està. Actor secundari. Quants candidats passaran? I quantes firmes has d'aconseguir? 2.000 i pico, no són masses. 2.000... I comptant que la gent dona pizzas per la firma, passaran... Ah, la pizza és per la firma o pel vot? Sí, per la firma. Perquè si Podria és per la- presentar a la presidència del Barça també el del centre, a regalar pizzas, perquè... Ah, si és per la firma... És pizza i tatuatge o una Hòstia, de les dues? Si no vols el tatu... Això, si vols tatu... Si són les dues, encara hi perdrà diners aquest noi, Sí. Bueno, en deu tenir molt si es presenta. Quan- Passem al següent, perquè quan el següent s'ha de és regalar? divertit. El següent és el de Factor Energia. Però, per Emili què? Rosó. Per què aquesta broma? No l'entenc. Perquè És el aquest és... jefe de Factor Energia. I l'anunci és Factor Energia.
Ho veieu? Hòstia, quants calés ha Ho fas molt bé, lo de ho veieu, eh? Bueno, són anys de pràctica. Sí, no, Japó. Gràcies. Ho anava a intentar, però faré el ridícul. Però com pot ser que una persona que quan la veus dius aquest tio no sap ni cordar-se els cordons tingui aquesta empresa i pugui tenir tanta pasta? Jo crec que en el moment de començar la moció de censura no ho tenien clar i van dir el tonto de turno. I va ser... No, però... Ah, no, perdó, va Però ser és que- Jordi Falé, que... No, tu veus, Emili Rosó. però tu Emili veus, Rosó, veus els precandidats i entre tots No sumen molt, eh? Hi ha algun que desgrava, eh? Sí, i tots tenen empreses i si els veus, si no serveixen ni... Ni Però pel això, caldo. això ja passa, o sigui, a la vida en general... Mira Bartomeu, ja vull dir, passa Però una tan cosa. bèstia, sí, és gent que pot... És que se'n salva un. És gent Dos, que tracta amb 100 i Un pico... segur, Dos. que serà el guanyador. Quins? El president i Víctor Font. Bueno, i Víctor Vale, Font, però- ojo, tu el veus, jo vull una foto Vale. i no Ja, estava però molt el segur font de és que Víctor normal. Font... Però normal, és més normal que el font... Mira, No. doncs la foto no li Bueno, fico clar, res. fotos de... Bueno, si Víctor- jo començo a treure fotos teves també aquí Víctor i meves. Font. Però jo no dic res a mi. Víctor Font Vale, és però- més normal que Joan Laporta. I Home, per clar, això perquè- perd. Passem al següent, perquè Emili Rosó trobo que hem parlat massa. No, però una cosa, Emili Emili Rosó, i no hem Rosó, parlat res. de veritat, ara va en sèrio. Emili Rosó és el candidat continuista de Rossell, no? No, perquè el No? següent és Van trencar. Xavier Vilajoana. Aquest és el continuista? Aquest es veu que sap jugar molt a futbol, es veu. Aquest es veu que era un crac Però futbol sala. de futbol sala. Bueno, No, ara de futbol tot no. en diuen futbol. Crec que era futbol sala, el Vilajoana. Jugar al Barça bé, Em jo vaig tenia escoltar la entès. sotana. Segons la sotana, no? jo vaig És el que entendre va dir a la futbol sala. competència la setmana Em vaig passada. escoltar la sotana, jo, i... És futbol sala, Però no? aquest Pau no va presentar res, simplement es va desmarcar totalment del que podia de Bartomeu i va dir fins i tot que no pactaria amb Rosó. Home, però És si hagués dit l'únic que anava com continuista Bartomeu, que aquest tio ja acaba la seva deia fossa. Que anava amb Bartomeu perquè ell volia fer la seva feina a part del Sí, que home. fessin els Sí, altres. però aquest tio va estar fins l'últim dia a la pitjor junta de la història. Exacte. Correcte. Ah, és que és això. Però bueno, un cop estàs a dins, vull dir, jo també hi Clar, ell no estaria, voldria eh? sortir també per nom, també. No, sí, el programa que l'altre programa que semblant a aquest ho explica bastant bé, però no li trobo, no, sí, la no ho competència compro. ho fa bastant bé. No ho compro. Ah, la Aleshores, competència jo va aquí anar, me'n vaig al que per Sí, mi... aquesta setmana. Me'n vaig al que per mi és Dilluns, el sí, top sí. 3 L'has mirat, has dit. realista d'opcions. Ah, no estic entenent. Senyors, escolteu-me, si us Està- plau, si no, no podem. Vale, El que per mi serà el top 3 final. Que no, Està bastant clar, jo crec, que eh? el tercer no té... Que no guanyarà el tercer, però jo crec que quedarà tercer, que és el senyor Agustí Benedito. Sí, sí, sí. Home, Què penseu d'Agustí Benedito? UB, Palito. A mi... Benedito. És que és increïble. És el seu eslògan de campanya, no? Jo crec que aquest senyor no guanyarà, Presidència del papa. però quan va anar a la competència, per ara, dels 3 que han anat, és l'únic que ha demostrat Ah, la alguna cosa. competència és la sultana. Sí. No, va- no diguis el nom. No, que llavors cau la querella. El canyo, Va el fer, canyo. per mi, quan va anar allà a la competència, que en dius tu, va fer sabet allà. Allà va fer Jo crec que sabet. va fer molt bon programa allà, Allà amb l'Energy Drink aquell, allò t'ofava, eh? És un Però noi... és l'únic, la resta va ser l'únic que no. va dir, hòstia, jo anava en contra de la moció de És mediocre. perquè no el pots fotre a la presó. Va, sempre. és per president de regional, però que no per un Barça. No, ni guanyarà ni ha de guanyar. Però és un tio que almenys el veia... Quantes eleccions ha presentat? Ja, tercera o quarta. Aquest i el Fes i el Freso. 10, Sí. 10, Tifres, 10, digues, 15 i 20. Tifres. Quan et presentes per cinquè cop, tens un bonus de vots? És a dir, te'n sumen 1.000 ja, per exemple. Tens un multiplicador. És el 2 més 1, el Tens 2 un més 1. multiplicador per 1,5. Jo crec que aquest quedarà tercer. Jo Bueno, crec, vaja, Sabeu que hi he anat a fer un perquè- cafè amb aquest home? Mira, doncs ben fet. Sí, no? Sí, sí. Jo el tenia... Això per què? No, va, en sèrio. Però per què, per què? Allà al bar de la Uni he vingut allà, perquè el seu germà és profe d'allà i sí, venia allà. I feia el cafè allà tot tranquil, sí. Allà, entre el cosí... Sabent que mai serà president del Barça, Sí, només puc fer jo. tenia les mateixes probabilitats que jo de ser president, eh? Ah, una pregunta, algú d'aquí té dret a vot? No, No. tu, no? No. No, no ets soci? No. Qui és del pla soci? No, El no Puig. veig. No sé com El Puig ho ha de ser, no? El Calla Puig pel és soci. Twitter. Ho El votarà a la portarem porta. aquí, doncs, i parlarem amb ell. Qui ho diria, eh? Jo pensava que eres soci, Joan. El meu pare. Anem a El meu parlar... padrí. El teu pare, doncs el teu pare espero que faci el vot bé i que voti a Jordi Falé i que es faci un tatu del Barça al front. A la cara. Anem a parlar del que per mi serà el segon posicionat, que és el Víctor Font. Sí. Víctor Font. El meu candidat. Jo crec que el candidat del Caracol del Joan Almirall serà el segon, Presumptament, sincerament. Presumptament. que si no el denuncio. Víctor Font, jo crec que cada dia que surt a parlar perd vots. Sí, és com d'aquells candidats que sonava que era molt bo, però que cada cop que surt a dir alguna A part de tenir Xavi Hernández, sap No, alguna no, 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 cosa? no, ja no, no el no, té, ja no, no el té, no, ja no el té, no, ja no el no, té. no, avui S'ha a desmarcat. la tarda he vist a Twitter que Xavi ha fet una carta Ui. dient que, bueno, vull dir, no tancant portes a ningú, que estaria com es diu, bueno, l'equip seu fins al 2022. És que... Espera, que no hi està... Estem parlant del cafè? Estem parlant de... això? Sí.
Perquè la carta te l'ha enviat a tu, no, Joan? Sí, per privat. I ha dit... No, que estava centrat amb el seu equip fins al objectiu Qatar 2022 al Mundial, però bueno, que és evident que si guanya el Font o si guanyen la Porta i el truquen, l'endemà està al Camp Nou. Correcte. Això és evident, però que no he dit formaré part de la candidatura Víctor Font, vull dir, no... Clar, és que jo pensava que estava que dintre la lligat, candidatura i no no estava. he dit això. Potser d'aquí un mes surt i diu... Però jo penso... A veure, El Font deia que estava lligat amb Xavi, però És que, Xavi diu clar, ara també... estem parlant... no es pot tancar la porta. Mai més ben Mai dit. més, sí. És que realment estem parlant de... Quan sonava tot això, la Porta no havia confirmat candidatura encara. Anem a dir una cosa, perquè falta que diguem l'últim nom, que és el del gran guanyador segurament de les eleccions, o mínim el millor president de la història del Barça. Això no li treu Guanyarà. Anem a parlar de Jean Laporta. Sí, amb lo de la pancarta jo crec que s'ha La tret una pancarta està mica... dormint és amb la el xorra toc fora, diferencial, se li eh? està congelant, tio. El què? La xorra, tio. Ah, sí. La té fora una Està mica. fora, tio. Jo penso que no s'hauria ni de celebrar les eleccions. És una falta de respecte que es celebrin cap a ell. Vist amb els bueno, hauria de ser ell i Víctor Font, tot el més sobra, no cal que no cal res. Però no Benedicto fa gràcia, perquè així diu que es tinc tan clar que la Porta guanyi. Sent el millor... És que hem de comptar una cosa, que el soci del Barça no som nosaltres. Millor. El soci del Barça va votar Bartomeu el 2015. Bueno, Jo penso que hi ha molta gent que votarà el Víctor Font, no perquè penso que com més precandidats hi hagi, millor per la Porta, perquè hi haurà molta gent que votarà el qui sigui per no votar la Porta. A la Porta també, com més tranquil estigui Si li fan la feina, si ha de callar, si no ha de dir res. Si no diu res, guanya, segur. Si només fa coses així com el... És que el problema de la Porta és que pot ser que surti un dia i digui... Exacte. No és pel que digui, sinó pel que faci, que surti amb la corbata al cap o alguna cosa així. Que és Baixa més els pantalons a l'aeroport. Exacte. Però tot això, l'altre dia vaig estar treballant amb un noi, bueno, amb un que és soci, que va votar el Bartomeu, per cert. Espera. D'aquí també envio un missatge a Ferran Comas, que sàpigues que el pintor que t'està pintant la casa, el pis de la teva germana, va votar Josep Maria Bartomeu i Floreta el 2000... Hòstia, tu, Bueno, Sandro Rossell i Josep Maria Bartomeu... No li paguis. Va fer el PAC, Josep Maria, Rossell i Bartomeu, i ha dit que no votaria a la Porta aquest any en cap de les condicions perquè és un putero i es va baixar els pantalons a l'aeroport. Aquests són els seus arguments de pes. Home, són arguments, anem a dir-ho, són arguments de pes completament. No ha fallat amb cap de les dues. Jo us diré una cosa, l'aeroport és territori Bartomeu. Llavors jo li vaig dir, tens tota la raó amb Els stickers. Tens tota la raó... Stickers no, Fingers. Tens tota la raó amb aquestes afirmacions. Suposo que també acceptaràs que és el millor president de la història del Barça. No. És aquest nivell el soci del Barça. És el que hi ha. És aquest nivell. És de les cavernes, sí. Senyors, hem de deixar els presidents perquè ens queden 2 minuts de tertúlia i Joan Almirall ha arribat al teu moment. M'has demanat que parléssim de Fórmula 1. Jo, enfadat, parlaré de Fórmula 1, juntament amb Joan. Jofre, calla perquè no en tens ni idea. Què n'opines d'aquesta temporada, Joan Almirall? És que és un esport que mai... O sigui, me l'havia mirat fa anys. Sí. Com tothom, jo crec, no? Tothom. I després van arribar uns anys que van ser com... Pues no sé, com la petanca coixa. Estem parlant de 2013, sí, 2016, que el 2014 hi ha una molt bona temporada de Felipe Massa. Però Qui n'importa massa, si només li va caure un Joan, puto de sol cap. fan de Màgic? Alta? Fan de Màgic? Màgic Alonso? Estem a punt d'exposar dos dels... No gaire en realitat, o sigui, és que no... Estem parlant d'un home que estan parlant que vol guanyar el Mundial ara perquè ha guanyat a 4 sense mans. Arriben notícies d'última hora? Sí, estan dient alguna cosa... Espera, fica el cartellet d'exclusiva perquè... Exclusiva, Exclusiva. Ens arriben missatges al nostre RPP, que és Marc Pujades, no he dit el seu número encara avui. Hola, què tal? He vist a Twitter que fareu programa, veritat. Jo no vaig dir pas que l'UE Pla no fitxaria aquí que Setién. Preguntar-li a Joan Almirall, quan creieu que tornarà a Lliga Penedesenca, ho dic perquè això de les restriccions cada dia es complica més. Joan, mai. Si tot va bé, mai. 2025, 6... Acabaria una temporada sense perdre. És que vam fer un primer partit. Això ja no ho vam veure I el nosaltres. Rotavillas és líder, campió de Lliga. La segona! Hòstia, campió de... I amb 2 partits, Vull dir, pam. I amb una imatge de solvència impressionant, Home, 2 gols en contra només. I 2 partits ja heu fet, Deu. nosaltres hem fet un, Nosaltres un també, i anem últims.
amb el Cabrera. No, Home, vam perdre 2-5, sí, el que hi ha. Tenim un minut, en Sergi, hem respost la teva pregunta. No sabem quan tornarà el futbol Sergi, que penedesenc. deu ser l'únic oient d'aquesta... No, home, no! La nostra Els ràdio. milers de persones. Algun mes ja... Checo Red Bull, avui oficial, com ho veus? Jo ho veig bé, per mi és un molt bon fitxatge, Però vaig passar, és que... Jo pensava que seria Hülkenberg, perquè així les coses més fàcils, però veig que no. Encara corre aquest? Hülkenberg no, l'any passat no, va plegar. Va plegar, però va tornar. Sí, de retorn va ser, Sí. Com veus, Checo? Bé. Checo, és que cau simpàtic, no? Tot i que... És que la carrera... La carrera que va guanyar... No, és simpàtic, Checo, no? Depèn del dia. És que la carrera que va guanyar, llavors vaig veure Twitter... És que Twitter... Quina bona xarxa. És una meravella, Twitter. Vaig veure unes declaracions... Del 2014, eh? Super masclistes de Checo. No, això no ho vaig... No va passar per vaig res. pensar, Verge Santa, ¿dónde te sentaste, Checo? Però què va dir? Perquè la nostra audiència s'ubiqui una mica. Et diré una cosa, Williams té un gran contracte amb Mercedes i la germana del jefe de Mercedes era pilot. I era la pilot reserva de Williams. I un dia la van deixar provar amb el Williams. Era la primera dona que corria uns testos de Fórmula 1 des de la Maria de Villota, que va morir el seu dia. Sí. I el Checo Pérez va dir que, bueno, que sí, que molt bé, però que no esperessin molt, perquè clar, és un cotxe nou, és una dona i que millor que s'anés a la cuina. Com? Sí, va començar molt bé. Va començar superbé dient que era molt bo per l'esport, que hi hagués una dona... Sí, tal qual. I això es va complicar i va acabar dient aquestes coses que... Mejor que se vayan a la cocina. Però aquest que és el germà petit del lobo aquell, com es diu, el loco aquell, el Gatti. Doncs poder sí, vés a saber, perquè... Espectacular. Però bueno, deixant de banda això... És bon pilot. I cau bé, tio. Gestión de neumáticos de locos, Això sí. Molt bé, senyors, 35 minuts de tertúlia, que sempre fem moltíssim més. Anem a fotre-li canya i acabem el programa per la porta gran. Si com a vicepresident de la Unió Esportiva Pla només li poguessis dir 4 paraules a l'actual entrenador, quines serien? David Fernández, estàs fora. Escoltes Ona Bitlles, 107 FM. La cata del Manyoses. Bé, molts aquí direu la cata del Manyoses. Si el Manyoses no ha parlat en tot el programa, és cert, no ens enganyarem, és una cosa certa, però el Manyoses, una de les coses que s'han fet últimament és teletreballar. Així que, si us plau, senyors tertulians, us pilla per sorpresa, però escolteu. Bona tarda. La meva pregunta va dirigida al vostre convidat comodín, no?, avui, del senyor Almirall. En un cas hipotètic que guanyessis les eleccions del Barça i fossis candidat a presidir el millor club del món, quina seria la primera mesura que prendries com a president del Barça? Vinga, fins aviat. I puta Espanya. Però escolta una cosa, conduir no es pot... Ves, ell fa màgia. Hòstia, quina pregunta més difícil, tio. Pues no sé, drogar-me, no? Drogar-me, és el primer que faries, Però, com a nivell personal, sí. A nivell de club... Tens un minut, perquè hi ha una altra pregunta i l'hem de respondre, Hi ha una altra pregunta. Clar. Anem a l'altra pregunta. Molt bé, doncs seguim. I me la penso. Tinc una altra pregunta pel company pare, el Jofre. En el cas hipotètic que Jan Laporta tornés a presidir el club, quantes ampolles de xampanya tiraries pel cap, Jofre? Gràcies. I puta Espanya un altre cop. Home, aviam, no és molt de gall d'indi aquesta pregunta, no? Però... Bé, depèn de l'ambient, depèn del moment, però... Algun Jaume Serra cauria, sí. Hòstia. Tu, Joan, vols dir alguna cosa més? Tenim els minuts comptats perquè la tertúlia ha estat espectacular avui. No. No? T'anava a dir alguna cosa, però ja no me'n recordo, o sigui que... Donem la cata del Manyoses tancada per avui? Sí, és tancadíssima. Molt bé, anem 40 segons de publicitat i tornem amb la despedida del programa d'avui.
De servei d'instal·lació, manteniment i reparació d'electricitat, climatització, aigua, gas i conducció de fluids. Consta d'un equip de més de 40 persones altament qualificades i especialitzades que li permeten donar un servei integral des de l'assessorament, projecció i execució tant per a empreses com a particulars. A més, disposa d'un servei de manteniment especialitzat en instal·lacions d'energia solar. Joan Romeu, carrer La Carretera 31, a Sant Pere de Riudebitlles, telèfon 93 899 53 81. Per més informació, joanromeu.com. Joan Romeu, servei oficial, FEX Endesa, ESPA i Orange. What's the weather like today? Today it is Plat Fondo. En casa de carpintero, barrotes de acero. Analista Romeu. Numerosa audiència de Plat Fondo. Amb el programa d'avui posem punt i final al 2020. Però tranquils, que si la justícia ens ho permet, el 2021 hi tornarem. Aquest ha sigut un any difícil, però esportivament parlant han esdevingut dos fets meravellosos. Una és el descens de l'Espanyol i l'altra la dimissió de Josep Maria Bartomeu i Floreta. La primera ja la vam celebrar, però la segona encara no. Aprofitant que aquest Nadal no es farà l'obra de teatre o catequístic, on un podia gaudir molt còmodament en aquelles butaques del segle III, com un grup de riudebitllencs ens feien passar una estona fantàstica, des de Plat Fondo us farem feliços. En els últims anys, un cop l'Amadeu ja no hi era i no parlava 75 minuts als 76 que durava la funció, es van començar a interpretar cançons. És veritat que certs components de l'espectacle gaudeixen de bon sentit musical, però d'altres més val no parlar-ne. El nivell d'aquests altres és el del nostre programa, i per això, aquest any, el ridícul municipal el farem nosaltres, per acomiadar-nos definitivament del pitjor president de la història del Barça. Per fer-ho, agafarem la cançó del Daddy Yankee, anomenada La Despedida, i Joan Yankee, amb els seus tenors cedits de la coral cooperativenca, interpretaran l'acomiadament. Somrieu, no patiu per nosaltres, que avui toca Plat Fondo de màgia. Bar, tu! Escolta el que et diré, Bar, tu! Joan Yankee i els seus tenors. Bar, tu! A finals d'octubre vaig cridar d'eufòria. Dimitia el pitjor presi de la història. Ets tan incompetent, ho has fet tan malament que mai et podré oblidar. Mai et podrem oblidar. Adeu, Bartu. Oh, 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 oh. Bartu! Oh, oh, oh. Fora! Oh, oh, oh. Bartu! Oh, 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 oh. Fora! Has destrossat el Barça, ens has pres per tontos, però Plat Fondo no perdona. Perquè a part de ser un inútil i de no tenir vergonya també ets mala persona. Has enfonsat el club, has trepitjat l'escut i has jugat amb la meva salut. Però ja s'acaba la brometa i no et veuré mai més. Senyor Floret, el teu mandat serà estudiat a cada puta universitat. Tantes mentides, tants anys d'enganys. Espero que passis uns anys a cambrians o segles. Bartu, t'està agradant la cançó? Oh, Bartu, el meu gat ho hagués fet millor. Oh, Bartu. Oh, a finals d'octubre vaig cridar d'eufòria. Dimitia el pitjor presi de la història. Ets tan incompetent, ho has fet tan malament que mai et podré oblidar. Mai et podrem oblidar. Amb un deute històric i un pressupost de 1.000 milions, semblava amb l'Amazon
facturant paquets per tothom. Això només ho arregla una persona i ja res més m'importa, només vull que ens guiï el Joan Laporta. El teu mandat serà estudiar a cada puta universitat. Tantes mentides, tants anys d'enganys, espero que passis uns anys a cambrians o segles. Van, diu eufòria, tots junts, va. Dimitir el pitjor presi de la història. Ets tan incompetent, ho has fet tan malament que ja no et podem oblidar. Ja no et podrem... Ja no et podrem oblidar. Després de destrossar el club, ja no et podrem oblidar. Després de destrossar el club, ja no et podrem insultar. Sí que podrem, Tu ets al final del nunyisme, tu ets al final del nunyisme. Si així ho voten els socis, si així ho voten els socis. Fins mai, Novita. Des de Plat Fondo, amb molt d'amor. Bueno, aquí tenim la despedida de Joan Yanqui en Plat Fondo i ara mateix són les 20:59 del vespre, és moment per despedir-nos nosaltres també després d'aquesta meravella. Ha estat un plaer, gràcies Joan, el becari de la setmana. Brutal. Blindeu aquest senyor, No és brutal, és brugal. Esperarem un bon contacte i que no se'ns escapi. Clausulazo. Senyors, podeu gaudir d'aquest tema també a YouTube de manera no cal. oficial. Sí, que cal. Passarem un rato fent subtítols, no pateixis. Ni que sigui obriu-lo, perquè així pugen les visualitzacions. Amb 23 visualitzacions ens donem per Ets el rècord, Quin és el rècord? La cançó que va fer amb tu, també, del Pla. Sempre que ve Joan faig... La Joan és 70, Bon programa. visualitzacions rècord, 70 visualitzacions? Talla el tros aquell que m'he avançat i pelante. No, aquí no tallarem res. No, És més, ficarem en plan, és Jofre qui s'adalanta. Ho veia venir, Jo també m'he avançat un cop, però passa res. no havíem practicat. És la màgia. Hem vingut aquí, sí. La màgia de la ràdio, podríem dir. Podríem. Bé, senyors, fins aquí la 13a edició de Plat Fondo. 13 ja. Nosaltres només volem dir Com que anem, portàvem 2 mesos descansant, hem fet un programa, ho hem donat tot, no ens volem buidar, tornarem quan passin el Nadal, si és que podem tornar, i si no, doncs petons a la família, i ens la veiem, que vagi bé, i adeu.